Bé, hem convocat aquesta... Què te miro tu o aquestes coses? A mi, sí. Vale. Hem convocat aquesta roda de premsa sobretot per expressar la nostra preocupació, no? D'Esquerra Republicana, no tan sols pel fet concret d'aquest esfondrament, que després valorarem, sinó perquè una cosa que nosaltres ja venim des de fa temps demanant al ple de l'Ajuntament, i és que es posi mà al barri vell, no? El nucli antic d'Olot, que fa molts i molts anys que no s'hi actua. En aquestes dues legislatures s'han fet poquíssimes coses i això ha provocat que la degradació vagi anat a més. Ha provocat que cada cop costi més que hi hagi més gent que hi vagi a viure, costa més que hi hagi comerços, que hi hagi vida, i això acaba provocant una degradació, i llavors els edificis més antics doncs, pot arribar a passar aquesta cosa, que és una cosa que també és puntual, no? I a nosaltres ens preocupa una miqueta això. Nosaltres pensem que l'equip del govern actual del PDeCAT i de Convergència a l'altra legislatura jo penso que han oblidat aquesta part de la ciutat, que és veritat que no és un tema senzill, és veritat que no és fàcil, és veritat que requereix fer múltiples accions, i és veritat que requereix arremangar-se i que no se soluciona només fent una cosa, però que pensem que no s'ha set valent